Bé, doncs en tot cas anem començant, sobretot per la gent que més actuals. Primer donar-vos la benvinguda a tots i a totes en aquest dilluns fred. Primer, recordar-vos l'obvi després de gairebé 2 anys d'això, no? Tinguem compte amb els micròfons, si heu de fer consultes les podeu fer a través del xat i al final mirarem de respondre a totes. I també s'està gravant la sessió, per tant, si algú no vol sortir pot apagar la seva càmera. Avui presentem el catàleg del 2022, el catàleg de serveis. És un catàleg molt semblant a l'actual, on els recursos existents van de la mà dels 4 eixos que ens hem marcat, ja sabeu, com a oficina del Pla Jove, si passem a aquesta diapo, sí. Facilitar la planificació i el desplegament de les polítiques locals de joventut, transformar els equipaments juvenils en espais impulsors de les polítiques de joventut, generar coneixement integrant programes de formació i recursos en les estratègies de desenvolupament local i promoure estratègies i recursos per acompanyar el jovent en el seu benestar emocional i procés d'empoderament. Precisament pel que fa al benestar emocional dels i les nostres joves, podem afirmar que és un tema que jo crec que ens preocupa i que ens ocupa a tots i a totes. Ja us avanço, això no té res a veure amb el catàleg, però ja us avanço que estem treballant en aquest tema i que durant les properes setmanes espero que us puguem donar notícies amb un programa concret per treballar aquest àmbit. Com ja sabeu, també estem treballant en el futur de l'oficina del Pla Jove. La 39a jornada ja us vam explicar el document Bases 2030, que ens marca aquest full de ruta de creixement de joventut a dintre de la Diputació de Barcelona durant aquesta dècada actual i un creixement que ha d'anar acompanyat també de més i de millors recursos per a vosaltres, per als diferents ens locals. Aquest creixement podem dir, de fet, que ja comença en aquest catàleg del 2022. Ara fa un any, justament, us explicàvem que reconvertiríem l'ajut econòmic en un fons de prestació i que, a més, gràcies a aquell pla de xoc a diners extraordinaris per la situació Covid, tindríem de forma excepcional durant el 2021 un 60% més de recursos que el 2020. Aquesta excepcionalitat ja no ho és enguany. Hem consolidat, de fet, aquests recursos i, per tant, us puc avançar que el fons de prestació que rebreu serà d'una quantitat pràcticament igual que la del 2021, quan aquest any 21 serà excepcional, s'ha convertit en una cosa estable. Per tant, això també és molt important que ho tingueu en compte perquè ja podeu saber que tindreu una quantitat similar i no les quanties que s'estaven donant fins al 2020. El 2022 serà un any important en el nostre àmbit. D'una banda, iniciarem aquest canvi que ens hem marcat per ser-vos més útils. D'altra banda, com ja sabeu, també serà l'any del Congrés Nacional de la Joventut, on tots i totes tenim moltes esperances posades, que espero que es puguin materialitzar. I, finalment, també serà l'any europeu de la joventut, un esdeveniment que necessàriament haurà d'anar acompanyat de polítiques públiques i de recursos dels diferents governs perquè sigui molt més que un recull d'activitats de la Comissió Europea. Abans de passar a l'explicació dels diferents recursos que ens farà la Sara Torres, us faig un breu apunt del calendari que ja teniu a la pantalla. Aquest any, a més, s'avancen les dates del catàleg. Aquest, en comptes de fer-se a principis de gener, s'aprovarà i es publicarà el 23 de desembre i el període de sol·licitud s'obrirà el 5 de gener i es tancarà, en el cas dels nostres recursos de joventut, ja sabeu que en altres àmbits hi ha diferents terminis, però en el cas de tots els recursos de joventut es tancarà el 8 de febrer. Per tant, del 5 de gener al 8 de febrer podreu fer a través del portal de tràmits les diferents sol·licituds. I ara ja sí, us deixo amb la Sara, que us anirà desgranant els diferents recursos que tenim i que en bona part ja coneixeu. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Els recursos que jo us explicaré, com deia el nostre diputat, correspon als recursos d'un catàleg estable que es va iniciar l'any 2021. Concretament són aquests 5 recursos que veieu en pantalla. Un d'ells és econòmic, és finançament en l'àmbit de joventut. 2 recursos tècnics d'assessorament, que són d'una banda el suport a equipaments juvenils municipals i el suport a plans d'actuació anual de les polítiques locals de joventut, i 2 recursos materials, que són el suport a diagnosi, disseny i avaluació intermèdia de plans locals de joventut i els tallers d'emancipació.
Bé, pel que fa als procediments de concessió, existeixen dues vies. D'una banda, tenim la concurrència competitiva. Aquesta via depèn de la valoració de cadascuna de les sol·licituds segons uns criteris de valoració que estan publicats en el catàleg, de manera que es produeix el que podríem dir una ordenació de les sol·licituds rebudes segons una baremació que és fruit d'aplicar aquests criteris. Així doncs, la concessió de totes les demandes rebudes, les demandes que es concedeixen, serà per ordre d'aquest resultat d'aplicar els criteris de valoració i, òbviament, segons la disponibilitat de recursos de l'oficina. En canvi, el procediment de concessió directa no funciona en base a uns criteris de valoració, sinó que està subjecte a l'acompliment d'uns requisits de concessió, que les vostres demandes o els acompleixen o no els acompleixen. I si els acompleixen, totes les demandes, diguéssim, serien susceptibles de ser aprovades, però s'ordenen per ordre de presentació de la sol·licitud i, òbviament, com sempre, segons la disponibilitat de recursos de l'oficina. Al tanto que quan diem per ordre de presentació ens referim a per ordre de presentació definitiva. Això vol dir que si una demanda que realitzeu, una sol·licitud que entreu al portal de tràmits no és correcta perquè hi ha una incoherència, us poso algun exemple. En el cas de tallers d'emancipació, que a la sol·licitud demaneu un número X d'unitats de taller i dintre del formulari associat en poseu un altre número incoherent amb el que heu posat amb la sol·licitud, això és una sol·licitud que fem un requeriment d'esmena i que heu de tornar a presentar per dir-nos definitivament quantes són les unitats de taller que esteu demanant. Per tant, la data de presentació definitiva, quan heu esmenat la vostra sol·licitud, és la que tenim en compte per aquesta ordenació que jo us deia. Com veieu, tots els recursos, la majoria de recursos van en aquesta segona via de concessió directa amb concurrència, a excepció del suport a equipaments juvenils municipals. Bé, entrem a parlar del primer dels recursos, que és el recurs econòmic de finançament en l'àmbit de joventut. Ja ho ha explicat el diputat. Hem aconseguit que el pressupost destinat sigui molt similar al de l'any anterior, tot i que ja no estem en aquest supòsit d'excepcionalitat de l'any anterior. Estem parlant d'un suport econòmic de tipologia fons de prestació. L'any passat era una novetat, ara ja no ho és tant. Això què vol dir? Que no és un recurs que depengui de la vostra sol·licitud, sinó que és una assignació preestablerta que s'aprova per la Junta de Govern durant el primer trimestre de l'any 2022 i que es publicarà al BOP i us serà comunicada mitjançant el portal de tràmits. En seran beneficiaris tots els municipis majors de 300 habitants i els consells comarcals. S'ha previst fora de catàleg una altra partida per suports puntuals a municipis de fins a 300 habitants. Però dintre d'aquest recurs de catàleg són beneficiaris els municipis majors de 300 habitants i els consells comarcals. Seran despeses elegibles, les despeses, la diapo anterior encara, les despeses de capítol 1, 2 i 4 que s'executin en l'any natural, és a dir, entre l'1 de gener del 2022 i el 31 de desembre. Podreu justificar aquestes despeses l'any següent, entre el 2 de gener del 2023 i el 30 d'abril, però hi haurà un període dintre del mateix any 2022, un període voluntari per a aquells ens locals que ho preferiu, que pugueu anar ja justificant despeses de manera voluntària fins al 15 de novembre del 2022. Aquestes justificacions poden ser parcials o les podeu fer ja finals, amb tota la quantia que teniu assignada. Molt important, creiem que és un guany per vosaltres. Aquest suport econòmic no està subjecte a cofinançament. Això el que vol dir que en el moment de fer la justificació, a l'apartat d'estructura de finançament, no heu de demostrar cap percentatge econòmic provinent de l'ens beneficiari. En quant a criteris d'assignació, tenim dos criteris. El primer és un criteri que podríem dir estable, comú per tothom, que en diem d'equitat territorial. Això és una quantia fixa per a cadascun dels ajuntaments i una altra quantia fixa per a cadascun dels consells comarcals. I un segon criteri que és variable,
que en el cas dels ajuntaments té a veure amb el nombre de població jove de 16 a 29 anys que hi ha en aquell municipi, i per als consells comarcals aquest criteri variable és en funció dels municipis de fins a 300 habitants que hi ha a la comarca, perquè ja he explicat abans que no són beneficiaris directes d'aquest ajut, sinó que se'n beneficien de manera indirecta per l'acció supramunicipal que exerceixen els consells comarcals. Bé, següent recurs, passem a suport a equipaments juvenils municipals, que no és ni més ni menys que un assessorament per l'elaboració de plans d'usos, de plans de dinamització, de plans de comunicació o projectes de diversificació de les persones usuàries. Com a condició de sol·licitud se'n pot demanar una única sol·licitud per ens local. Per tant, estarem parlant que ens demanareu qualsevol d'aquestes 4 tipologies, però només una d'elles. Condició de sol·licitud també és que l'equipament pel qual sol·liciteu aquest assessorament sigui d'ús exclusiu per a joves, que disposi el pressupost municipal d'una partida econòmica destinada a aquest equipament i que, com a mínim, hi hagi una persona contractada a temps complet o parcial que estigui dedicada a la dinamització d'aquest equipament. Cal també que aquest ens local no hagi estat beneficiari d'aquest mateix assessorament, amb aquesta mateixa tipologia que sol·liciteu en el 2022, que no hagi estat beneficiari d'aquest mateix suport en cap de les 2 edicions anteriors de catàleg. Això és important perquè pugui haver-hi una millor distribució del suport que presta Diputació de Barcelona dintre de la demarcació. És també condició de sol·licitud que adjunteu el formulari associat, perquè aquí, a més de seleccionar, òbviament, la tipologia per la qual ens demaneu el suport, acreditareu l'acompliment de les condicions de sol·licitud que jo us acabo d'explicar i alguns dels aspectes que conformen els criteris de valoració. D'una banda, hi ha un criteri de valoració que és automàtic, que té a veure amb la grandària poblacional, de manera que donem major puntuació als ens locals que tenen menor població, i després hi ha un segon criteri de valoració que té a veure amb el grau de qualitat tècnica de l'actuació per la qual esteu plantejant la petició de suport. I aquest grau de qualitat tècnica es refereix en la concepció, en la planificació, en l'execució i, en definitiva, en la claredat expositiva amb la que expresseu aquesta demanda vostra. Serà necessari per rebre aquest suport, a diferència de l'any passat, que hi hagi en aquesta valoració d'aquests 2 criteris que us acabo d'explicar, que hi hagi una puntuació mínima de 45 punts entre els 2 criteris. El següent recurs és un recurs material, el de diagnosi, disseny i avaluació intermèdia de plans locals de joventut. Consisteix en un acompanyament al personal tècnic dels ens locals en diferents fases de planificació de les polítiques de joventut, amb l'únic objectiu d'ajudar-vos a que sigueu vosaltres mateixes que elaboreu la vostra pròpia diagnosi, el disseny o l'avaluació intermèdia del pla local de joventut, segons la tipologia que ens demaneu d'aquest recurs. Òbviament, aquestes 3 tipologies són incompatibles entre si. Només com a demanda formulareu una sol·licitud per una d'aquestes tipologies. La prestació la realitzem mitjançant 3 tallers en línia, un per cadascuna de les tipologies, i aquests tallers contemplen unes càpsules d'autoaprenentatge, unes videoformacions col·lectives i, finalment, una revisió del document final que heu elaborat fruit de la vostra participació en aquest taller per tal de rebre els últims consells de cara a la presentació d'aquest document dintre del vostre ens local. Com a condicions de sol·licitud, com sempre, una demanda per ens local i aquest recurs és incompatible, tingueu en compte, amb un recurs que explicaré més endavant, que és el de plans d'actuació anual. És condició de sol·licitud també adjuntar el formulari associat i els documents de planificació prèvia que demostren un dels 2 requisits de concessió que ara us explico. El primer requisit és comú a les 3 tipologies i és que en qualsevol demanda d'aquest recurs, independentment que sigui per diagnosi, per disseny o per avaluació intermèdia, cal que l'ens local que fa la demanda compti amb
com a mínim, un professional en dedicació completa o parcial dedicat a les polítiques de joventut. Aquesta persona ha de ser un professional, ha de ser una persona contractada com a tècnic, com a auxiliar tècnic, com ho tingueu estipulat en el vostre ens local, però no ha de ser una persona a nivell exclusivament polític. En el cas que la demanda sigui per a disseny, addicionalment, aquest requeriment, aquest requisit de recursos humans, cal que tingueu una diagnosi que estigui finalitzada com a màxim fa 3 anys, l'antiguitat màxima que podríem acceptar la vostra petició, una diagnosi finalitzada de fa aquest temps, o que la tingueu en elaboració. Adjuntar aquesta diagnosi finalitzada o l'esborrany o les proves, com per exemple el contracte amb una empresa externa, si és que l'heu externalitzat, adjuntar aquests documents que demostren que vosaltres teniu aquesta diagnosi és necessari per fer aquesta demanda de disseny. I en el cas d'avaluació, el requisit de concessió, a més del de recursos humans, és que estigueu en el primer, segon o tercer any de vigència, com a màxim, del vostre Pla Local de Joventut. I adjuntar el Pla Local de Joventut en el que veiem la data d'aprovació és una de les condicions de sol·licitud per demanar aquest suport. Pel que fa al recurs de plans d'actuació anual, passem a la següent diapositiva. Com he comentat, és un suport tècnic que és incompatible amb el recurs anterior, és a dir, que els municipis que podeu optar a fer petició de plans d'actuació anual, que són els ajuntaments de fins a 5.000 habitants, si ens fan petició per aquest recurs, no podran fer petició per suport a diagnosi, disseny i avaluació. Això no és més que sentit comú. Estem parlant igualment d'un recurs de suport a la planificació de les polítiques de joventut, però d'una complexitat que gens té a veure una amb l'altra. Per començar, aquest recurs de plans d'actuació anual té una planificació a curt termini, estem parlant d'un any vista, en canvi, quan parlem de plans locals de joventut, és una planificació més complexa perquè estem parlant de mínim unes 4 anualitats. Òbviament, quan parlem de municipis de fins a 5.000 habitants, que és el cas d'aquest recurs, la complexitat d'aquesta planificació, no només en quant a temporalitat, doncs també és molt més senzilla que en el cas de plans locals, perquè estem parlant que s'ha de tenir en compte, com no pot ser d'altra manera, la realitat d'aquests petits municipis a nivell dels recursos que tenen disponibles i a nivell de les seves prioritats. Condició de sol·licitud, com tota la resta de recursos, una única demanda per ens local d'aquest recurs, incompatible amb el recurs anterior, i és necessari també que aquest recurs no hagi estat concedit en aquest ens local que fa demanda en cap de les 2 edicions anteriors de catàleg. Com a requisit de concessió, és imprescindible que l'ens local que fa la demanda tingui disponibilitat d'una persona a nivell tècnic o polític. En aquest cas, a diferència de l'anterior, sí que la persona disponible pot ser una persona a nivell polític i que no hi hagi disponibilitat d'un tècnic. Una persona, en definitiva, que sigui coneixedora de la realitat juvenil i que tingui capacitat propositiva dins de l'ens local per promoure la posada en marxa d'aquest pla d'actuació anual, perquè, òbviament, si fem un assessorament per dissenyar aquest pla anual és amb la intencionalitat que es posi en marxa un cop fet. O sigui que, si bé no posem com a requisit de concessió que existeixi una contractació de personal tècnic, sí que serà convenient que, finalitzat la realització d'aquest pla d'actuació anual, la mateixa persona que ha participat en la seva elaboració, encara que sigui a nivell polític, doncs la mateixa persona o una altra que se'n contracti pugui tenir una dedicació a implementar les actuacions que se'n deriven d'aquest pla. Per acabar, el darrer recurs és l'històric i famós recurs de tallers d'emancipació. És un recurs que oferim en 4 tipologies. La novetat d'aquest any és que les 4 tipologies són incompatibles entre si, totes elles.
Les 3 primeres, foment de l'associacionisme juvenil, ús òptim de les TIC en la formació i cerca de recursos i metodologia Femtech, són adreçades directament a joves, i la darrera tipologia, que és la metodologia Femtech per a professionals, és directament per a professionals de joventut. Aleshores, són tallers d'una durada no superior a 2 hores per uns grups màxims de 25 persones i com a condició, ja veieu, són 4 les tipologies, però com a condició és que la demanda que ens entreu sigui una única demanda per ens local, fent selecció per una d'aquestes 4 tipologies. Dintre de la tipologia que seleccioneu, sapigueu que ens podeu demanar fins a 10 unitats de tallers. Si només en necessiteu una, doncs en demanareu una, però hi ha municipis que per la seva grandària, a l'hora de distribuir-ho en el territori, doncs demanen més d'una unitat de taller de la tipologia que hagin seleccionat. Doncs en podeu demanar fins a 10 unitats. És condició de sol·licitud adjuntar el formulari associat, on, a més de seleccionar la tipologia per la qual ens feu demanda, acreditareu alguns dels requisits de concessió, que són els següents. El primer requisit és que l'ens local que formula demanda ha de disposar d'un equipament adient per desenvolupar en el taller en el seu terme municipal, si estem parlant d'un ajuntament, o en la comarca, si estem parlant d'un consell comarcal. És que nosaltres no tenim institut. Bé, no és necessàriament dins dels instituts on es poden desenvolupar aquests tallers. És un dels equipaments més habituals on fer-los, però pot ser qualsevol altra dependència de titularitat de l'ens local. Aquest és el primer requisit, l'existència d'un equipament adient on fer el taller. I el segon requisit és la vinculació a alguna línia del vostre pla local de joventut o de qualsevol altre instrument de planificació. És a dir, veure fins a quin punt la prestació, la realització d'aquests tallers dona resposta a alguna d'aquestes línies que preveieu vosaltres en el vostre document de planificació que tingueu en compte. Per acabar, us facilitem les dades de contacte de cadascuna de les tècniques de l'oficina que són referents per aquests 5 recursos que us he explicat, tot i que igualment estem a la vostra disposició no només en aquests correus personals, sinó també a la bústia general de l'oficina, que també veieu en pantalla, i sapigueu que des d'aquesta bústia sempre qualsevol consulta es redirecciona a qualsevol de les persones que se n'hagin de responsabilitzar de donar-vos resposta. I fins aquí la meva exposició. Moltes gràcies a tothom. Doncs bé, gràcies. Ara obriríem el torn de preguntes. Ens demanen si podem... exacte, torno a posar les adreces. D'acord. I si el document el farem arribar, el document, Vanessa, no sé si el podrem penjar, oi? Sí, el penjarem al web. Si de cas, quan fem la de la tarda, enviarem un correu amb l'adreça on penjarem. Aleshores, com deia ara, seria per si teníeu algun altre dubte o pregunta. La voluntat d'aquesta sessió és la de, com s'ha explicat, d'aclarir possibles dubtes de cara al catàleg. Com he vist que hi ha hagut gent que s'ha anat incorporant quan ja la sessió estava bastant començada o bastant avançada, si algú tingués interès, nosaltres repetim la sessió per la tarda. Hem fet ja una sessió matí i una tarda. Si algú tingués interès que s'ha perdut part i vol participar a la de la tarda, no hi ha cap problema. Ens ho feu arribar també, ens feu arribar un correu i ens ho indiqueu i us convocaríem també a la de la tarda. Jo, en tot cas, per si algú està plantejant-se algun dubte o pregunta a fer a través del xat, com heu vist, se segueix la tònica del catàleg del 21 i precisament aquesta és la voluntat de la Diputació de Barcelona de tenir un marc estable d'oferta de recursos, no només en l'àmbit de joventut, sinó en qualsevol dels àmbits de la Diputació de Barcelona, i es vol aquesta estabilitat del 21 al 23 i per això, com heu vist, és molt, molt similar al de l'any 21. Jo, per aportar una informació extra, en relació al fons de prestació, una previsió de data d'aprovació d'aquest fons i, per tant, de notificació, podeu comptar aproximadament serà el mes de març.
al voltant de març. Avançat, però esperem que puguem fer-ho al mes de març. Aleshores, sí que hi ha alguna pregunta. Ens demanen sobre el recurs aquest de finançament. Quin dia dic que es donaria? Mira, conèixer el mes de març és el que estava comentant ara. En tot cas, no tenim el dia perquè això depèn d'una sèrie de tramitacions internes que ha de passar a diversos òrgans, però sí que una previsió seria aquesta, durant el mes de març. I en relació als plans locals, l'avaluació dels plans locals, si està al quart any, no es pot sol·licitar. No es pot sol·licitar, però perquè té una explicació, no és perquè no... Si la Sara vol complementar-ho o vol dir-ho, però... Bàsicament perquè el que us ajudem és a fer una avaluació intermèdia del pla local i s'entén que si ja esteu en el quart any de vigència, l'avaluació que heu de fer ja és una avaluació més d'impacte, més de resultat final, de la implementació de tot el pla local complet. Exacte. Llavors ja d'alguna manera estaríem enfocant la nova diagnosi del següent pla, si estiguéssim fent aquesta avaluació del quart any. El tema de l'avaluació intermèdia, de fet, és una innovació també, però que entenem que val la pena d'anar incorporant el que és l'avaluació de les polítiques públiques al llarg del desenvolupament dels plans o de les actuacions que anem fent. I per això vam considerar convenient i interessant, i més en un àmbit com el de la joventut, que una planificació feta a 4 anys vista, amb els canvis constants que hi ha, que val la pena aturar-se, parar per veure, per avaluar realment si el que hem fet és el que toca, si ho hem pogut anar complint, si sí, si no, o si cal fer alguna modificació. I per això vam decidir incorporar aquesta avaluació intermèdia. Hi ha alguna pregunta més? També, en lloc de mans aixecades, si podeu escriure a través del xat, millor, perquè som 70 i escaig persones i val més, potser, sembla que era la Judit, que estava aixecant la mà. Entenc que ara l'ha baixat, potser està escrivint. Sí, si em permets, per puntualitzar la pregunta del José Manuel, més enllà de la data, potser no saben quan ho he dit, les quanties seran pràcticament les mateixes que el 2021. Dic perquè també estaria bé que més enllà de la data tinguem en compte això. No sé si la Judit volia dir alguna cosa. Sembla que potser no. Doncs, en tot cas, si no hi haguessin més dubtes, la Mònica Mas aixeca la mà. Si ho pots escriure pel xat o si no pots, si vols, en principi, fem aquí. Gemma Culler, el suport pels equipaments juvenils és apte per oficines joves? A veure, responc que, en tot cas, en funció de què es considera... Ho sabem, no? Tenim un problema de definició d'equipament juvenil. El que en un lloc es diu equipament juvenil, potser en un altre es diu oficina jove o en un altre té un altre nom. Més que el nom, al final és l'espai, la tipologia d'espai i les funcions que fa. És a dir, entenem que ha de ser un espai exclusiu per joves, per tant, on els joves poden anar, se'ls pot acompanyar, es pot fer orientació amb ells, es poden fer activitats. Si aquest espai, aquesta oficina compleix aquests requisits, aquests mínims, si aquesta oficina té una partida pressupostària destinada per part de l'ens local específica, hi ha una sèrie de requisits, si els compleix, més enllà del nom. El que no pot ser, perquè ens ha passat i per això hem mirat d'aclarir, és que, per exemple, un alberg juvenil, entenem que no és l'equipament juvenil que estem tractant aquí, o algun altre espai compartit que no sigui exclusiu per joves, perquè entenem que llavors perd part de la funció. Hi ha una pregunta, la Mònica, una observació al suport econòmic. No es té clar, per què no es té en compte el grau de qualitat tècnica? La qüestió és que ara no hi ha una sol·licitud, per tant, no ens heu de fer una proposta d'actuació o de projecte,
sinó que, com tots els fons de prestació de Diputació de Barcelona, va en funció d'uns criteris que s'estableixen, que són comuns per tots els ens locals, i a partir d'aquests criteris és quan es quantifica l'import econòmic. És a dir, no hi ha la sol·licitud, per tant, no podem fer una valoració qualitativa del projecte, en aquest cas. Aquest any 2021 ja ha funcionat així. Diu que els municipis petits potser surten desafavorits. Bé, això, en tot cas, s'hauria de veure també una mica en funció del número de joves, l'import per jove, aquí ho equipararia una mica, i de fet està fet els criteris i els imports ja tenen en compte aquest cert voluntat d'equilibri territorial, i de fet ja hi ha una primera part de la suma que és igual per tothom, per tots els ens locals, per tots els municipis, independentment de la població. Per tant, un municipi de 1.000 habitants té aquesta part a la mateixa quantitat que un municipi de 50.000. Després és veritat que la suma s'acaba fent en funció del nombre de joves de 16 a 29, però sí que en proporció es té en compte que els municipis petits, part de les necessitats dels municipis petits. I fins i tot un apunt, Mònica, quan es feia com a ajut econòmic, ho demanaven pràcticament els mateixos ajuntaments que ara rebran fons de prestació. Per tant, al final sí que és veritat que la part qualitativa, que sí que es tenia en compte, no era tan definitòria perquè hi havia molts ens locals a repartir, no eren uns pocs els que es demanaven. Vull dir, estaven pràcticament amb 250, 260, i ara diria que el que arribem és a 270. Sí. Per tant, ja pràcticament tothom demanava, i això feia que el repartiment també, la part qualitativa, no fos potser tan important com potser sí que us semblava en el moment de demanar-lo. Aquest va ser un dels motius de canviar-lo a fons de prestació per al final evitar paperar-se a tothom, tant a nivell d'ens locals com a nivell de Diputació, i així també és molt més àgil. Sí, no sé si hi ha alguna pregunta més per aclarir. Nosaltres, si no, evidentment estem a disposició més enllà d'avui, per qualsevol altre dubte o aclariment que us plantegi. Si vols, Javi... Doncs sí, només tancar, agrair-vos l'assistència i l'interès, i espero que puguem resoldre ràpid, perquè a tots ens interessa tenir quan abans tots aquests recursos. Si hi ha una pregunta més. De la Soraya pregunta si aquest suport pels plans locals de joventut és també els plans comarcals de joventut, si poden acollir. La resposta és que sí, i la idea és exacta, no només plans locals, sinó també plans comarcals de joventut que puguin ser inclosos a l'hora de donar-nos aquest suport material. Sí. Que amb això dels plans, i ara deixeu-me que, no ho sé, clar, veurem si la Generalitat acaba canviant o no acaba canviant amb el futur, més immediat que llunyà, però de moment nosaltres, òbviament, amb la voluntat de donar-vos suport, continuem prestant la mateixa tipologia en el sentit de plans locals i plans comarcals com està establert fins ara. En el supòsit que hi haguessin canvis, doncs, evidentment, també miraríem d'adaptar-nos-hi. Molt bé, doncs gràcies a tots i a totes, i qualsevol cosa estem a la vostra disposició. Que tingueu molt bon dia i molt bona setmana. A reveure.